Senyores i senyors, petits i grans, benvinguts al Circ del Suprem. En primer lloc, i amb una funció imprescindible, un fort aplaudiment pel director de la farsa, Manuel Marchena. Seguint amb els membres del Suprem, us presentem el jutge titella Pablo Llarena. Però res de tot això seria possible sense l'ajuda dels polítics espanyols. Amb tots vostès, l'home que ha aconseguit arribar a la Moncloa, l'home més forçut, Pedro Sánchez. Però a cap circ no hi pot faltar mai un bon malabarista, el malabarista de màsters, Pablo Casado. I un fort aplaudiment per l'equilibrista que no surt mai de la ratlla, Albert Rivera. La nova incorporació, el més radical, el més masclista, el més franquista, el genet espanyol, Santiago Abascal. I no ens oblidem de l'instigador del A por ellos, del domador de bèsties, el rei Felip VI. Els nostres representants del 155. En primer lloc, la reina de les cintes, Inés Arrimadas. I a ritme de Queen, el nostre ballarí professional, Miquel Iceta. I tot circ necessita un equip de neteja, una funció indispensable. Se n'encarrega Xavier Albiol. Això és Espanya, amics.